Bona nit. L'activitat econòmica a la nostra comarca presenta una tendència a millorar. Així almenys ho indica l'últim informe de conjuntura elaborat per la Cambra de Terrassa. Tot i la recessió actual, la majoria de sectors apunten una lleugera millora. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La presidenta del Consell Comarcal, Pepita Pedraza, participa a la Comissió d'Afers Institucionals del Parlament. Pedraza ha defensat la unitat de la comarca davant la nova llei de governs locals. Els alumnes de l'Escola Mare de Déu de Montserrat han sortit avui a netejar el barri. Abans, l'Associació de Veïns, el Col·legi i l'AMPA han organitzat diverses xerrades sobre la importància de mantenir i millorar l'entorn. La Sala Montconill acull l'exposició de fotografia Cara a Cara de la Fundació Fotocolectània. Es tracta d'una col·lecció de retrats d'una vintena d'artistes com Albert Fortuny, Xavier Miseracs i Francesc Català Roca. Ja ha començat la Copa del Rei de Waterpolo i ja tenim els tres primers semifinalistes. Mataró i Barceloneta s'enfrontaran demà en una de les semifinals, després de guanyar el Catalunya i el Canoe respectivament, mentre que el Sant Andreu, que ha superat el Sabadell, són aquestes imatges que estan veient, espera rival. Serà o Club Natació Terrassa o Mediterrani. Ampliarem aquesta notícia i d'altres al bloc esportiu. El Terrassa Futbol Club, obligat a sumar diumenge els 3 punts davant del Vilafranca per seguir aspirant al play-off d'ascens. El club agarenc fa una crida a l'afició perquè s'apropin a l'Olímpic en aquest transcendental partit. Per la seva banda, els carboners afrontaran una cita històrica pel club. Diumenge disputen el partit d'anada de les semifinals del play-off contra el Químics B. La Cambra de Comerç de Terrassa ha fet públic l'últim informe de conjuntura econòmica. Les dades corresponen a l'últim trimestre de 2013, un període on la major part de les empreses encastades apunten una millora en les seves activitats. La Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa percep una tendència global de millora de l'activitat empresarial a la demarcació. Així ho apunta l'últim informe de conjuntura econòmica elaborat per l'entitat Cameral. Es tracta d'un treball que els responsables de la cambra elaboren a partir d'una enquesta realitzada entre una mostra representativa de més de 400 empresaris. Pel que fa a les conclusions corresponents al quart trimestre del 2013, destaca la reducció del nombre d'empreses que tenen una percepció negativa de la marxa dels seus negocis. De fet, aquesta percepció negativa s'ha reduït en més d'un 11% respecte al primer trimestre de l'any passat. L'estudi apunta a una tendència global de millora de l'activitat empresarial que s'ha mantingut per cinquè mes consecutiu. Una tendència present en la major part de sectors d'activitat, destacant el comerç, que presenta un saldo positiu. Un fet que podria obeir a factors estacionals i que caldrà constatar en futurs informes. Pel que fa als serveis, la indústria o la construcció, tots presenten saldos negatius, però milloren els registrats al tercer trimestre de l'any. L'informe de la Cambra també recull les expectatives empresarials de cara al primer trimestre de 2014. En aquest sentit, el resultat de l'enquesta presenta saldos negatius en tots els sectors d'activitat econòmica. I és que, tot i que la valoració global del quart trimestre de l'any passat ha estat millor que les precedents, la majoria de les empreses coincideixen a assenyalar que aquesta tendència a la millora encara no es pot considerar com a definitiva. L'informe de conjuntura econòmica ha estat elaborat per la Cambra de Comerç de Terrassa i l'Institut d'Estadística de Catalunya. Més coses. El Consell Comarcal del Vallès Occidental també s'oposa a la nova llei de governs locals. Els seus responsables han defensat avui la unitat de la comarca davant la nova normativa que vol impulsar el govern central. El Consell Comarcal del Vallès Occidental continua defensant la unitat de la comarca. L'avantprojecte de la nova llei de governs locals preveu que els 7 municipis que formen part de l'àrea metropolitana de Barcelona deixin de dependre de l'ens comarcal. Per això, la presidenta del Consell, Pepita Pedraza, i d'altres comarques afectades, ha participat aquest dijous a la Comissió d'Afers Institucionals del Parlament que tractava aquesta qüestió. El mes de juliol, el Consell d'Alcaldes i Alcaldesses reunits al Parc Audiovisual ja va acordar demanar a la Generalitat que la llei dels governs locals i també la nova divisió territorial es facin amb la participació del món local afectat i buscant el seu consens. Segons la presidenta del Consell Comarcal, treure els 7 municipis del Vallès Occidental del seu àmbit administratiu pot suposar una fractura econòmica i social, un major centralisme barceloní i treure identitat a la comarca. Creiem que realment això divideix la comarca, la fa més feble i a més hi ha tota una realitat a nivell econòmic, a nivell social i a nivell cultural que evidentment fa que la comarca hagi de ser la que és, que no,
que no s'està d'acord amb dividir-la d'aquesta manera que planteja la llei. 7 dels 23 municipis de la comarca formen part també de l'àrea metropolitana de Barcelona. Són Badia, Barberà, Ripollet, Montcada, Sant Cugat, Castellbisbal i Cerdanyola. L'avantprojecte de llei de governs locals preveu que l'àrea metropolitana agafi molta més entitat que no pas té avui. La presidenta del Consell Comarcal considera que els 7 municipis poden mantenir, com fins ara, la pertinença als 2 ens administratius. A més, diu, els alcaldes i alcaldesses d'aquests 7 municipis també s'hi oposen. I aquest dijous s'anunciaven canvis al carril Busbau, a la C58. El Departament d'Interior va explicar que el vial s'obriria cada dia i en els 2 sentits de circulació. Doncs bé, avui el Departament de Territori veu un problema de seguretat en la mesura. Consideren que el doble sentit de circulació podria incrementar el risc d'accidents de trànsit. A més, també apunten que el cost de modificar el carril seria d'€1 milió. Dilluns es reunirà la comissió de seguiment del carril Busbau per analitzar en profunditat aquest tema. I remarcar la importància de les properes eleccions europees és un dels punts que s'han abordat a la conferència celebrada aquest dijous a l'Escola Industrial. Uns comicis europeus que, recordem, es celebraran a finals del mes de maig. El proper 25 de maig estan convocades les eleccions al Parlament Europeu, uns comicis que tradicionalment han tingut una participació força baixa al nostre país. Una de les causes és la percepció de la poca importància d'aquest òrgan en les decisions de Brussel·les. Aquest ha estat l'eix de debat d'una conferència organitzada per l'Àrea de Relacions Europees i Internacionals de l'Ajuntament, una xerrada que s'ha fet a l'Escola Industrial. Ha comptat amb el president del Consell Català del Moviment Europeu, Joan Colom, i la professora de Dret Internacional Públic de la UAB, Susana Beltrán. Els dos han coincidit en el fet que aquests comicis, en els quals el Parlament escull per primer cop directament el president de la Comissió Europea, haurien de despertar l'interès ciutadà. D'altra banda, també li diré, exigeix, cosa que no passa encara prou al nostre país, que el diputat estigui més a casa, vingui més a parlar amb el ciutadà. Vull dir, això és una deficiència que potser per la distància i per l'amplitud de les circumscripcions també es dona, però aquest seria l'altre aspecte a tenir en compte. Beltrán creu que els ciutadans avui saben millor què és la Unió Europea i estan més interessats. Crec que els joves que estudien dret o estudien ciències polítiques estan interessats en la Unió Europea. I jo crec que fins i tot el ciutadà, que té altres activitats a la seva vida normal, està més interessat a la Unió Europea. Sé que es diu que normalment són les eleccions que hi ha una abstenció més alta, però potser estic molt equivocada, però jo crec que aquesta vegada hi ha una certa expectació. Si més no, els ciutadans volen saber. Després no sé si aniran a votar, però volen saber. Les eleccions europees arriben en un moment en què, a causa de la crisi, es plantegen 2 models d'Europa. Un que demana més estats i menys Europa i un altre que aposta per més integració comunitària. L'advocat i exsíndic municipal de Greuges, Joan Sales, ha mort als 70 anys. Sales va ser regidor a l'Ajuntament per l'UCD i per Convergència i Unió. També va ser degà del Col·legi d'Advocats o president del Consorci Sanitari de Terrassa. El 2005 va rebre la Medalla d'Honor de la nostra ciutat. L'alcalde Jordi Ballart ha expressat el seu condol per la pèrdua de Joan Sales. Ballart l'ha qualificat de terrassenc amb un grandíssim compromís social i també amb una trajectòria professional i cívica impecable. La cerimònia de comiat a Joan Sales es farà demà al matí al complex funerari municipal. I avui s'ha celebrat l'Assemblea General de la Xarxa de Turisme Industrial de Catalunya, la XATIC. La sessió s'ha celebrat al Museu Tèxtil i ha estat presidida per la regidora de Turisme, Teresa Casals. Entre altres temes, s'ha tractat el pla d'actuació i el pressupost de l'entitat pel 2014. També s'ha presentat el resum d'actuacions de 2013. La XATIC, recordem, aplega 23 municipis amb un important llegat industrial. L'objectiu principal de l'organisme és protegir-lo i ajudar també a difondre aquest patrimoni. El barri de Montserrat ha organitzat avui una jornada cívica. Els alumnes de l'Escola Mare de Déu de Montserrat han sortit a netejar els carrers, una iniciativa de l'Associació de Veïns, el Centre Educatiu i l'AMPA de l'Escola.
Vestits amb armilles grogues i guants de plàstic, els alumnes de l'Escola Mare de Déu de Montserrat han sortit aquest divendres al matí a netejar el barri. Abans d'aquesta primera incursió s'ha fet un treball previ entre l'Associació de Veïns, el Centre Educatiu i l'Associació de Pares i Mares. Les xerrades han servit per conscienciar sobre la importància de millorar el nostre entorn. Si tenim una bona actuació amb l'entorn físic, segur que després tindrem una bona actuació també amb l'entorn humà, que són els nostres veïns, els nostres amics, les nostres amigues, de manera que al final farem una transformació social per anar tenint una Terrassa millor en el futur. La voluntat dels nois i les noies del barri de que el seu entorn sigui un entorn molt agradable per a viure. Les mares i pares han acompanyat els seus fills en aquesta jornada cívica col·laborant en la neteja. No ha quedat ni un paper a terra. Fins a final de curs es faran 5 jornades més. Cada alumne porta un carnet que l'Associació de Veïns ha de segellar. Si els seus pares hi han col·laborat, es posen més segells a la cartilla de civisme. Després, coincidint amb la festa major del barri, el grup que més i millor hagi treballat rebrà un premi. Fem un concurs i qui guanya es va molt content, qui perd, pues, s'ha perdre i, a més, reciclem. Però esta de labor, col·legi, això de vecinos, creo que es muy importante y, no sé, redundará quizás en beneficio a nivel de todos los barrios. Ja fa 10 anys que l'Associació de Veïns i l'Escola de Montserrat col·laboren en projectes que milloren la convivència. Ara, per primera vegada, Vilardell i Torresana se sumen a les jornades de civisme. Reconeixement al cos de bombers de la Generalitat de Catalunya. Avui s'han lliurat les medalles d'honor i les mencions honorífiques a Vilafranca del Penedès. Un acte presidit pel conseller d'Interior. Ramon Espadaler ha estat rebut per les protestes dels bombers en contra de les retallades al cos. Dos bombers del Parc de Terrassa han estat distingits. Es tracta de Josep Rubio, amb la medalla d'argent, i de Segundo López, amb la d'or. A més, també s'han distingit altres bombers de la comarca. És el cas del Parc de Sabadell, Cerdanyola, Rubí, Viladecavalls, Sant Llorenç Savall o Matadepera. I Terrassa ha acollit una trobada de ginecòlegs, obstetres, llevadores i infermeres. Una reunió celebrada al Centre Cultural. La jornada ha servit per tal de compartir i també d'ampliar coneixements sobre les seves especialitats. Ginecòlegs, obstetres, llevadores i infermeres de les comarques catalanes s'han reunit aquest divendres a Terrassa en una reunió organitzada pel Consorci Sanitari. En total, la jornada ha plegat 230 professionals de tot el territori català per compartir, ampliar i contrastar coneixements sobre la professió i millorar la pràctica diària. Les reunions de ginecòlegs i obstetres es fan de forma rotatòria pels centres hospitalaris des de fa 31 anys. L'Hospital de Terrassa se'n va fer càrrec per primera vegada el 1992. En aquesta edició, el debat s'ha centrat en la inducció al part i la cirurgia major ambulatòria. Han sortit noves maneres de fer la inducció del part, nous medicaments, una mica més econòmics, el tema d'equitat amb la sanitat és important, i en el tema de la cirurgia major ambulatòria potenciar-la molt per intentar reduir els ingressos. Llevadores i infermeres es van afegir fa 8 anys a les reunions per aportar un punt de vista multidisciplinari d'atenció integral a la dona. En aquesta sessió han parlat dels nous models a seguir en l'embaràs, el part i el postpart, així com incorporar els nous avenços científics en l'atenció a la salut sexual i reproductiva. Incorporar les noves tecnologies dintre de la salut, fer participar la dona en totes les decisions de salut i el poder col·laborar i fer les tasques compartides amb elles. La propera trobada d'aquest col·lectiu de professionals se celebrarà al Maresme. No deixem encara l'àmbit sanitari, i és que cada any es diagnostiquen a Catalunya 5.000 casos de càncer de pròstata. Ara, la Fundació per l'Educació Pública i la Formació en Càncer han iniciat una campanya per ajudar els afectats i les seves famílies a afrontar aquesta malaltia. El càncer de pròstata és un dels grans problemes de salut de l'home del segle XXI. La seva incidència augmenta any rere any. Més de 300.000 casos a l'any es diagnostiquen a Europa, dels quals 5.000 a Catalunya. Tot i així, se'n parla poc d'aquest càncer i menys encara de la seva problemàtica. Davant d'aquesta situació, la FEFOC, la Fundació per l'Educació Pública i la Formació en Càncer, fa un conjunt de recomanacions per ajudar els homes, a les seves parelles i a la societat en conjunt a enfrontar-se positivament amb el càncer de pròstata. Parlem sense embuts és el lema triat sobretot per conscienciar els homes que pateixen aquesta malaltia i que no l'amaguin. La dona amb càncer de mama i amb qualsevol càncer, la dona en general amb temes de salut és molt més proactiva.
donen visibilitat les dones famoses, en parlen, la Luz Casal, l'Esperanza Aguirre, la Núria de Gispert, tothom explica això. En canvi, a l'home, ja amb temes de salut és com més tancat, si a sobre és un càncer, que farà que el que tinc a davant pensi que estic impotent, que no m'aguanto l'orina, clar, genera encara moltes més tendències a amagar-lo. Això és inevitable, no? Llavors, per això volem donar aquest espai per dir veniu, parlem-ne, tinguem un espai perquè no estàs sol, no? És que està creixent, no? Més a més, la incidència o almenys la detecció dels casos de càncer de pròstata. Com a prevenció s'aconsella el diagnòstic precoç. Es recomana que els homes sense antecedents familiars es facin una prova anual a partir dels 50 anys. Dos de cada tres casos es detecten a partir dels 65 anys. Hi ha d'altres recomanacions, com ara fer exercici físic, dur una bona dieta alimentària i evitar el sedentarisme, l'obesitat, el consum en excés de carns roges, derivats làctics i ous i el dèficit en verdures i fruita fresca. I avui hem de tornar a parlar d'un nou robatori a la botiga Intecat iStore de Terrassa, a la Rambla d'Ègara. Els fets han passat la matinada d'aquest divendres. Els lladres han estavellat un bloc de ciment contra el vidre de l'aparador. Així han pogut accedir a l'interior de la tenda. Tot i disparar-se l'alarma de seguida, els lladres s'han pogut endur diversos productes. Cal recordar que aquest mateix establiment va ser víctima l'any passat de tres robatoris. En tots els casos, els lladres van encastar un vehicle robat contra el seu aparador. I temps ara per a fer un repàs a l'actualitat esportiva que ens depararà aquest cap de setmana. Ho fem, com és habitual, amb el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Què tal, Òscar? Molt bé. I avui, em sembla, avui no, el cap de setmana, amb un seguit de cites d'aquelles importants a la nostra ciutat, entre el futbol, el rugby amb els Carboners, que també tenen una fita històrica a la nostra ciutat. I hem de començar amb el waterpolo perquè, escolta'm, ja està en joc això de la fase final de la Copa del Rei. Sí, ja ha començat aquesta tarda a les 3. De fet, ara tot just fa dos minuts que ha començat el partit del Club Natació Terrassa, que s'enfronta amb el Mediterrani. És l'últim partit de l'eliminatòria de quarts de final, però anem a informar de com han anat les 3 eliminatòries que hi ha hagut abans. Com diem, ha començat aquesta tarda aquesta 28a edició de la Copa del Rei i podem dir que ha estat a punt de produir-se la primera sorpresa en la primera eliminatòria de quarts de final. El Catalunya ha posat contra les cordes el segon classificat, el Mataró, però al final els maresmencs han guanyat per 6-5. En el segon partit de quarts, aquí sí que no hi ha hagut color, i l'Atlètic Barceloneta, candidat a revalidar el títol, ha derrotat el Canoe per 21-5. Així doncs, demà a les 12 del migdia, el Mataró i el Barceloneta s'enfrontaran en aquesta primera semifinal. Per l'altra banda del quadre, els anfitrions han superat 7-10 al Club Natació Sabadell. Així doncs, Club Natació Terrassa o Mediterrani seran el rival del Sant Andreu en aquesta segona semifinal demà a les 2 de la tarda. La final serà diumenge a les 12 del migdia. I en futbol, el Terrassa buscarà la tercera victòria consecutiva davant del Vilafranca. De fet, no li queda un altre al conjunt de Miqui Carrillo si vol aspirar al playoff d'ascens. El partit a l'Olímpic serà diumenge a les 5 de la tarda. El club ha fet una crida a l'afició perquè animi l'equip posant les entrades a 3 euros. Fins demà hi ha temps per retirar-les. El Terrassa té una molt bona oportunitat per retallar encara més les distàncies amb la zona de play-off d'ascens i fins i tot d'entrar de nou en ell en funció del que facin l'Europa i el Cornellà. Els de Miqui Carrillo reben diumenge a les 5 de la tarda el Vilafranca, un equip que té com a objectiu salvar la categoria i que està dirigit per Manel Delgado, entrenador que viu a la ciutat i que ha format part de l'organigrama del Sant Cristòbal, del Xàbec i del propi Terrassa. Els vilafranquins venen de guanyar 3-1 la Rapitenca, però s'estan mostrant com un equip dèbil lluny del seu camp. Només han sumat 2 victòries per 2 empats i 9 derrotes. 6 d'elles han estat de forma consecutiva. Amb aquests números sobre la taula, el Terrassa està obligat a sumar els 3 punts. Està clar que si volem estar dalt, les partides de casa són claus i hem de sumar 3 en 3, i si fora traiem també punts, però les partides de casa és negociable. Si som capaços de guanyar a Vilafranca, a Rapitenca, que venen després a casa, l'equip estarà dalt fins al final. És un equip que té bons jugadors, que juga bé, que ve de guanyar, que està lluitant per sortir de la zona baixa. Espero un equip molt treballat, molt agressiu, molt intens, i esperem jugar a un bon nivell i sumar 3 punts.
Les lesions tornen a minvar la plantilla garenca. Carrillo no podrà comptar amb Pedro García ni Javi González. El davanter té un trencament fibrilar als isquiotibials i al lateral a l'abductor. A més, Gallar, amb un fort cop als quàdriceps, és dubte. Tot apunta que Montero i Edil es jugaran la plaça lateral esquerra, mentre que la posició de davanter podria recaure en Juancho o Marc Vilajosana. Pere Sagarra i Héctor, sancionats contra la Gramenet, tornen a la convocatòria. El club, amb la col·laboració de les empreses Co Jove i Tot Oci, ha fet una aposta per omplir les graderies de l'Olímpic, posant les entrades a 3 euros si es retiren fins aquest divendres. Els punts de venda són diferents establiments comercials de la ciutat que es poden consultar en els comptes Facebook i Twitter del club. A més, els menors de 14 anys tenen accés gratuït si van acompanyats d'un adult. El dia de partit l'entrada costarà 15 euros. Més coses. Diumenge a les 12 del migdia, els carboners tenen una cita inèdita amb la seva curta història. Afronten el partit d'anada de les semifinals del playoff d'ascens a la segona catalana. El conjunt de David Jiménez també espera que l'afició estigui del seu costat per derrotar el Químics B. Dia històric pel club de rugbi Carboners de Terrassa. Diumenge afronta la primera eliminatòria d'ascens des que l'entitat es va crear fa 4 anys. L'excel·lent temporada realitzada pel conjunt de David Jiménez, que ha acabat segon al grup nord de la tercera catalana, té ara la seva recompensa. A les 12 del migdia, a Can Jofresa, els agarencs disputaran el partit d'anada de les semifinals del play-off per pujar a segona. El seu rival serà els Químics B, guanyador de la fase regular del grup sud. L'altra eliminatòria la jugaran el Club Esportiu Universitari contra el Garrotxa. Els carboners volen que la jornada es converteixi en una gran festa i que s'omplin les grades de Can Jofresa. Per aquesta raó, el club convida tothom, tant aficionats com no del rugbi, a participar d'aquesta fita històrica. L'objectiu és que vinguin vestits amb els colors groc i negre del club. Grups de cultura popular de la ciutat, com els Minyons de Terrassa i la colla Jove Diables de Sant Llorenç, han confirmat la seva presència al partit, així com una bona representació de les associacions de mares i pares de les escoles França i Roda. Els carboners, però, animen a que tothom ja participi de la festa a partir de les 10 del matí, ja que abans del seu partit l'equip femení del club disputarà la segona jornada de la Copa Catalunya davant de les gòtiques. I acabem els esports parlant d'hoquei herba. El Club Egara organitzarà un any més el torneig de mamis de hoquei europeu. Serà del 23 al 25 de maig, una competició que va ser tot un èxit l'any passat durant la seva primera edició. Hi van participar més de 300 jugadores de 24 equips procedents de clubs d'arreu de l'estat espanyol, així com de Bèlgica, Alemanya i fins i tot de l'Argentina. L'objectiu de l'organització és incrementar el nombre de participants aquest any. L'European Mamis Hockey Festival va dirigit a dones majors de 32 anys, on no és necessari cap tipus d'experiència en l'hoquei. El Club Egara vol que sigui una trobada que serveixi un cop més d'exemple, d'esforç i de superació per totes les dones que juguin aquest torneig. Doncs un torneig que serà al maig, tot i que aquest cap de setmana hi ha, com has comentat, tota una sèrie d'esdeveniments que repassarem dilluns. Veurem si l'Atlètic Terrassa té aquesta sort i pot accedir a les semifinals i poder enfrontar-se a la final previsiblement al Barceloneta. Doncs molta sort al Club Natació Terrassa, també al Terrassa de Futbol i als Carboners en aquesta cita històrica. A veure, dilluns en parlem. Dilluns en parlem. Joan, bon cap de setmana. Igualment. Adéu. Adéu. I aquest diumenge arriba una nova cita amb el Ciutat de Terrassa de Teatre. El grup de Mataró, Sala Cabanyes, porta a la ciutat l'obra Dues dones que ballen, un text de Josep Maria Benet i Jornet. La història ens parla de la relació gairebé accidental de dues dones d'edats diferents. Amb les seves converses descobreixen la misèria de dues persones que han patit la indiferència del món que les envolta. Com és habitual, la funció començarà a les 6 de la tarda a la Sala Crespi. Sí, que se li aixeca. És d'aquelles persones que si no t'hi fixes, doncs no les veus. No vas pas dir que fos tan lleig. No, n'hi ha de pitjors. Ja t'ho he dit. Si no t'hi fixes, no les veus. I per la seva banda, la Sala Montconill s'omple d'instantànies d'alguns dels fotògrafs actuals més reconeguts. La mostra Cara a Cara té com a fil conductor el retrat i fa un interessant repàs d'aquest gènere a través de la visió de diferents artistes.
La sala Montconill enceta el recorregut de l'exposició de fotografia Cara a Cara, centrada en el món del retrat. Es tracta d'una col·lecció itinerant de la Fundació Fotocollectània que organitza la Diputació de Barcelona amb obres d'una vintena de reconeguts artistes com Josep Maria Casademont, Albert Fortuny, Xavier Miseracs o Francesc Català Roca, entre d'altres. Fem un recorregut per aquestes sensibilitats, no?, dels diferents fotògrafs, no?, dels diferents moments. I la fotografia és un camp que potser no explorem massa en l'aspecte expositiu, tot i que volem que tingui una presència, i per això ens agrada que quan la té, com és en aquest cas, doncs la tingui amb la força qualitativa que té aquesta exposició. La mostra es divideix en grups dedicats a algun fotògraf o a temàtiques com l'adolescència o els personatges famosos, però amb el retrat com a fil conductor de tot l'itinerari. I hem procurat, per una banda, que sigui una exposició atractiva per a l'espectador, perquè realment pot recórrer grans fotògrafs, tenir la sorpresa de trobar-se a Cristina García Rodero, a Alberto García Álix, a Humberto Rivas, a grans retratistes, i alhora sorpreses de fotògrafs no tan coneguts o de temàtiques com, per exemple, retrat d'estudi, també molt retrat de carrer, molt de retrat que per a l'espectador pot ser una agradable sorpresa. L'exposició, que es podrà veure fins a finals d'abril, explora les diverses maneres de retratar i fa un repàs d'aquest gènere a través de la personal visió de cada un dels artistes. Doncs som ja a punt d'acabar i avui ho farem amb l'últim treball dels De Callaos. El grup terrassenc presenta el disc Oír tu voz. Amb la seva música arribem al final. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter, Facebook o YouTube. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.